que demà dia 23 d'abril, festivitat de Sant Jordi, serà entregat gratuïtament pel diari La Mañana a tots els seus lectors i que ha estat un dels dos guanyadors en la 22a edició del Premi Josep Lladonós i Pujol d'Història Local dels Països Catalans, que porta per títol El poder franquista a Lleida 1938-1951. Abans de començar en tot el pròleg i en tots els parlaments que tindrem en el dia d'avui, gaire als membres del grup de treball del patronat, i no voldria deixar de donar la benvinguda al senyor Josep Geloni Soler, autor de l'obra que avui presentem aquí, així com als seus familiars que ens acompanyen. Autoritats, senyores i senyors, anem a començar l'acte de la proclamació d'aquest llibre. De dir-ho. També, entre altres coses, demostra la força de voluntat que tenen, que té la joventut, i felicitar-vos per la vostra designació. Ara, entrant en matèria, només són quatre punts. El primer, m'agradaria molt que fóssim conscients de que aquest és un acte que no deixa de ser, és, fonamentalment, un acte d'homenatge continu a la memòria d'un gran fill del Guaire, no? El gran historiador Josep Lladonosa, que jo sempre dic que no puc deixar de dir-ho, representat en la seva vida i en la seva obra i en les seves fidelitats pel amic Manel Lladonosa. Per tant, elements també molt importants. Ens permet participar en un descobriment i en una recuperació. I això ja són paraules majors. Un descobriment d'un autor important, d'un autor que ho és ja important, perquè ha rebut aquest premi, i que ho serà més, i que ho serà més perquè es tracta d'una persona jove, preparada, intel·ligent, capaç d'escriure una obra que per primera vegada en els darrers anys, doncs, no parlar. Tu recordes allò que va dir el Messi? O s'acordareix de mi?
Pues aquí podem dir el mateix de l'amic Josep Gerón. I per acabar, només no vull fer llarg, felicitam també d'una gran recuperació, que és la que representa el nostre president i amic Emili Dalmau. Sabeu que ha passat, ha sofert unes intervencions, una operació molt greu, molt important, i d'alguna manera aquest, diguem, aquesta lluita per la seva salut simbolitza també la lluita que protagonitza, que lidera en el grup La Mañana per continuar en aquests temps de crisi, temps com... I que representen la seva capacitat de lluita, la seva voluntat per tirar endavant. Crec que, no sé si em correspon a mi dir un nou projecte, i que esperem que l'Emili Dalmau sigui capaç de portar-nos tots a garantir aquesta continuïtat durant molts anys més. Anava a dir, compreu el diari, no cal que el compreu, però sí compreu La Mañana demà, que sabeu que és quan es dona el llibre. Moltes gràcies. Bé, acte seguit, escoltarem una altra vegada els alumnes de l'Escola de Música amb un duet de guitarres que ens oferiran el Joan Punyet i la Martina Duque amb la cançó Stairway to Survive. Avui el Josep Gerón i Soler, l'autor del llibre guanyador exequo del 22è Premi Josep Lladons i Pujol d'Història Local dels Països Catalans, ens llegirà unes paraules a tots nosaltres. Benvingut. Bé, moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Il·lustríssimes autoritats, senyor alcalde d'Alguaire, senyor regidor, senyor diputat, conseller, president del grup Dalmau, president del patronat Lladonosa, senyor Ramon Pedrós, familiars, amics i amigues, públic assistent. He de confessar que per mi és tot un honor ser avui aquí, en aquest acte tan lluït, presentant el llibre com a premiat que vaig ser en la 22a edició del Premi d'Història Local dels Països Catalans Josep Lladonosa. Com ha comentat el senyor regidor, quan es va lliurar el premi, a mig novembre passat, no vaig poder assistir per raons de distància, però aleshores hi vaig estar molt ben representat. És, per tant, un plaer avui ser aquí amb tots vosaltres. No tingueu cap dubte que és una gran satisfacció personal veure el nom i el treball propis, com també de l'àmplia difusió que ha assolit el premi. Per altra banda, és també una satisfacció perquè veure publicat el resultat d'anys de treball produeix una immensa alegria. El llibre, El poder franquista a Lleida, és el fruit de l'estudi sobre el franquisme a les terres lleidatanes que vaig començar amb un treball de final, només saber acadèmic, tesis doctorals
que es quedin a les prestatgeries dels despatxos i les biblioteques universitàries, accessibles tan sols als especialistes, sinó que l'objectiu final ha de ser difondre el coneixement històric sobre el nostre passat, ja sigui aquest més recent, com és el cas del llibre, o més allunyat per al conjunt de la societat. Aquesta, en definitiva, hauria de ser la funció social, o una de les funcions socials, en tot cas, dels historiadors. D'aquí el mèrit del patronat i dels patrocinadors que s'esforcen cada any en publicar el llibre i regalar-lo amb el diari La Mañana, el dia de Sant Jordi. És un gran mèrit per part. No correspon pas que us llegeixi ni un capítol ni uns fragments. Seria massa agosarat per part meva i un abús, òbviament, de la vostra paciència. Per tant, em limitaré, tan sols intentaré, desgranar una mica el contingut del llibre i ressaltar-ne alguns punts que crec poden ser més interessants. No només per a aquelles persones que van viure aquella època i que els recordaran circumstàncies viscudes i persones potser avui oblidades, sinó també per tota persona, de l'edat que sigui, que vulgui conèixer millor el funcionament del franquisme a les nostres terres. Primer que tot, i com hauran pogut comprovar si han vist el llibre, el títol del treball premiat el novembre passat he de puntualitzar el 1951. Un dels objectius principals del llibre és buscar les bases socials del franquisme a la ciutat de Lleida, establir els fonaments polítics i socials sobre els quals s'assentà el règim franquista. És un treball d'història local, evidentment, però que intenta no perdre en cap moment el marc general del que va ser la dictadura franquista, a nivell general, estatal, fins i tot diria dins del marc de l'Europa d'entreguerres. En aquest sentit, la visió microhistòrica, uns espais de sociabilitat, entitats, associacions, al voltant dels quals es van formar grups de pressió que van servir de plataformes d'accés al poder i l'exercici. Tensions i enfrontaments que en algun moment van adquirir certa notorietat. Al llibre hi trobaran les lluites internes dins el bloc franquista per aconseguir majors quotes de poder. Dos exemples a tall d'anècdotes o en tot cas que poden resultar interessants que dins del llibre apareixen explicats abastament. Al llarg dels dos primers anys, 1938 i 1939, o sigui, tot just a l'inici, tot just al moment inicial del bastiment del poder franquista a la ciutat, els carlins lleidatans ja se sentien marginats del repartiment de poder. Encara que havien estat majoritaris abans de la guerra, se'ls va donar molt poc poder en el partit únic, al costat dels falangistes que n'aconseguiren la major part del botí. Reclamaren el poder que els pertocava sense èxit. Intentaren recuperar el seu cercle amb el nom de Círculo España, també sense èxit, fins que finalment s'automarginaren i, volgudament, en gaudeixin llegint-lo. Per acabar, només em resta el capítol dels agraïments. En primer lloc, vull agrair a totes aquelles persones que han participat d'una manera o altra, ja sigui directa o ja sigui indirectament, en aquesta recerca. Família, amics i directora de tesi que sempre han estat al costat, així com totes les persones que m'han facilitat l'accés a la documentació o han compartit fragments de la seva memòria. Sense ells, lògicament, aquesta recerca no hauria estat possible. També vull agrair al Consell Comarcal del Segrià, Ajuntament de Lleida, Universitat de Lleida i molt especialment al diari La Mañana. Com veureu, el diari La Mañana és àmpliament citat en el llibre com a testimoni privilegiat de l'època que s'hi estudia. D'aquí, doncs, la significació per aquest llibre en concret que sigui publicat també per La Mañana. Sense tots ells, la publicació del llibre no hauria estat possible. Gràcies a tothom per acompanyar-me en aquests moments tan especials. Molt bona tarda.
Rosa i Vall Llebrera, president del patronat i Adonors i Pujol. Moltes gràcies, senyor alcalde, senyor llibre, Josep Llamont, representant membres de la família, tots els amics que ens acompanyeu avui aquí, doncs bon dia a tothom. I em sembla que en aquests moments ja haureu captat, després de la intervenció de Josep Llamont, que es tracta d'un autor brillant. S'ha fet una síntesi i quasi una classe sobre el tema, que per tant ja de per si ja ens diu clarament les característiques d'ell com a professor i les característiques del seu treball i el seu rigor, el seu entusiasme. Aquesta és una obra que seria fàcil a tot el franquisme lleida. Ara, quant temps estarà per fer això? Però bé, potser també tindran avantatges, que s'hauran mort tots els que van protagonitzar el franquisme i ningú es queixarà. Ja dic, va ser becari d'investigació, en aquests moments és becari postdoctoral en un estat. I d'una altra banda, aquesta altra persona sempre compromesa amb Joanet, la revista Fonoll, l'editorial Fonoll, és a dir, que no és només un investigador, sinó que és una persona, és un ciutadà, és un ciutadà, és una combinació que sembla extraordinària i que ajuda, a més, a ser un historiador. És una mica difícil de ser un bon historiador si no tens inquietuds pel present i pel poble i per la teva vila. Què acabem preguntant a la història? Fa els que van ser protagonistes, doncs els fills dels protagonistes també ens la segueixo citant, perquè com que vam viure bona etapa de la nostra vida sota el franquisme, doncs és un tema. I a mi també em sembla molt interessant que aquests estudis els faci gent jove. Gent jove, una mica, que tingui un cert distanciament generacional dels fets, perquè cada vegada que a mi em toca participar en alguna tesi doctoral, que els meus companys del departament s'entesten que participi, i en aquest aspecte em sembla molt rellevant. També hauria de dir que és molt interessant, en aquest sentit, que el grup La Mañana, més el suport de l'excel·lència de professor d'institut, suposo que tornarà. Però, clar, és molt important, crec jo, donar visibilitat a la gent jove. I a la universitat ja està costant molt renovar-se. Les retallades fan que tots els que ens jubilem, després resulta que ningú no, queden les places amortitzades, perquè és jove de fora de les terres de Lleida i de la ciutat i de les comarques de Lleida. Això crec que nosaltres veiem que és important. I en guany, doncs encara més, no? És a dir, en el context en què ens movem, jo crec que les institucions, les entitats, moltes vegades aquests llibres són monografies, i a vegades monografies sobre temes que no sempre han estat com la ciutat de Lleida, a vegades són d'altres espais, per tant, també vull agrair aquest risc, que en aquestes circumstàncies, que és una gosadia també del diari, i ho hem d'agrair molt, això. I tots els que participin, i que donen suport, les institucions, participen en el patronat Josep de Donosa, a la universitat, a l'educació, per aquesta edició en concret, doncs fan un paper important. I voldria dir, subratllar i donar les gràcies. Crec que ha explicat aquí en Josep Llamont que és un llibre molt important. Content, s'ha de dir, amb una valuosa publicitat gratuïta, això també s'ha de dir, de la Real Acadèmia de la Història. És a dir, la Real Acadèmia, sabeu que aquests últims mesos és útil, perquè podran subratllar aquest fet, no? Del franquisme. Bé, què he dit? En Josep Llamont ha explicat de sobre tots els mèrits que s'haguessin publicat, pensant sempre que el seu perfeccionisme és un fre que ha d'intentar superar a l'hora de publicar. És un fre que ha d'intentar superar. Que faci que segueixi. Paraula al senyor Antoni Pere Herbera, alcalde de la Vall. Molt bé, gràcies, Jeroni. Bon dia a tothom. Permeteu-me que avui comenci aquest acte fent referència a una persona que havia estat moltes vegades en aquesta sala, havia estat aquí acompanyant-nos. Evidentment, com us podeu imaginar, fer referència a la senyora Maria Morancho, la segona esposa d'en Josep Llamont, i que aquesta setmana, el dimecres, el dia 18, ens va deixar. Per tant, crec que és merescut aquesta referència, i entenc que havia de començar avui per amb ella. Sabeu que la Maria Morancho era la presidenta d'honor del patronat de Llamont i Pujol, Josep Llamont i Pujol. Doncs, per tant, saludar també els assistents avui en aquest acte, representants dels regidors
alguns que no hi són, els representants del Consell Comarcal, representant doncs, de la Diputació de Lleida, i suposo doncs, pel fet que el dia 22, que si ve de Sant Jordi, hi hagi més absències de les habituals. Però bé, cadascú és lliure de triar on va, sortosament, i no ens digui ningú a res. No, mai siguem com a nous, però deixar-te doncs, el millor possible. I el Ramon Pedrós també, pel seu Parlament i també, sobretot en aquest any, que he parlat de dificultats, agrair a la Mañana i al grup del MAU la publicació del llibre, en moments difícils, en moments complicats, sobretot per les empreses petites, mitjanes i també les grans, però sobretot per aquestes del món local, i gràcies per doncs, reafirmar el vostre compromís amb aquest premi i amb la publicació del llibre, que sabeu que demà el trobareu a totes els llibres, perdó, tots els quioscs, amb el diari. Per tant, doncs, jo passaria doncs, a parlar un momentet del Josep Gelón. El Manel doncs, el coneix prou bé, per tant ha fet un relat que jo no hi entraré a fer ni a discutir ni molt menys, sinó que només vull fer una petita referència doncs, a l'època que tu ens descrius en aquest llibre. Jo no la vaig viure, sortosament sóc una mica després, però sí que sóc conseqüència i d'alguna forma som molts dels que estem aquí, doncs alguns segurament que la vam viure, però la majoria de totes són del 30 i del 31, per tant així que la vam viure i jo sóc conseqüència d'aquests moments. Entenc i la reconec i la visc i la recordo com una època d'extrema dificultat econòmica, política, amb molts episodis foscos, i poc coneguts, espero que el llibre doncs, ens en retreu algun, que ens porti una mica de llum, i que aquí a Guaira en tenim una mostra, doncs només cal que ens donem la boca, i sobretot de la Guerra Civil. I sobretot, van ser especialment difícils per aquells que vam ser considerats, o que van ser considerats els vençuts, doncs a Guaira en som una conseqüència, el Guaira no va ser declarat, zona devastada, doncs perquè els que van provocar doncs, aquesta catàstrofe de Lleida davant, doncs eren del bando que eren dels vençuts, no dels vencedors. En contra, o al revés, que va passar en altres llocs, en els quals sí van ser decretades zones devastades, doncs jo recordo en aquests moments la Vilanova de la Barca, per exemple, eh? I altres que suposo que també se'n van mantenir aquests favors. També un altre record que em ve a la ment, que vam compartir moltíssim, un fet que era habitual abans, ara l'hem perdut molt, perquè plays, amb les Game Boys, amb la tele, amb no sé què, amb les orelleres, que tothom va a la seva i que podem estar 8 o 10 persones reunides, l'un doncs, mirant els seus missatges, l'altre comprova no sé què, l'altre mira... No, doncs, i no portar una conversa conjunta. Nosaltres, quan érem petits, aquí doncs, va que el francès, que vam compartir moltes hores juntes, el Cisco, amb un carrer que no passava, un carrer de Serra, en la qual els padrins s'assentaven al carrer i comentaven històries i explicaven això que és un recull històric, però que és vivencial, evidentment, en el qual parlaven sempre d'incògnit. I quan ets petit pensaves, carai, però què diuen aquella gent en aquells moments? Doncs clar, no podíem parlar obertament i clarament del que havia passat. El que sí que ens quedava molt clar, molt clar, doncs que hi havia com un fragment important, que era l'abans i el després. O sigui, fent referència a un abans, l'abans de la guerra, sortia sovint, i amb un després, que era l'època que estàvem vivint, o que havíem viscut ells de joves. Però, d'alguna forma, anàvem vivint, anàvem transportant. Sí que recordes alguna anècdota, el meu padrí, un dia que diu que es va dormir, cosa que passa a la joventut sovint, perquè anava a treballar al Canal d'Aragó i Catalunya, us imagineu d'aquí fins a ben a prop de la Saia, i que quan ell ho contava, em prenia així, no? Resulta que tenia la mania de posar-se una boina per dormir, i un dia va marxar amb la boina doncs, sense treure la salera, de pressa i corrents, cap a treballar, i quan va arribar resulta que la boina era color vermell. Per tant, imagineu-vos vosaltres quin incident, doncs, quan el capatàs doncs, era doncs, un personatge doncs, del regiment, presentar-se a treballar amb una boina de color vermell. Un incident que li va costar una resta i tornar-se'n cap a casa. Coses d'aquestes. Josep, gràcies pel teu treball que ens pot ajudar a comprendre i a clarificar una època convulsa, de moltes dificultats per la majoria dels que la van viure,
en aquest entorn com el nostre. També felicitar-se pel teu esforç, exemple que haurien de seguir molts dels joves que volen endinsar-se en el món de l'estudi i del coneixement, encarnat com sempre pels professors i estudiants universitaris. El Manel doncs, ara feia referència doncs, en aquestes èpoques de dificultat també a la universitat, doncs, que gràcies de professors que es jubilen, que ja no s'amortitzen, que ja no es tornen a cobrir, cosa que fa que la gent jove us costi més arribar amb aquests espais. I en aquest punt també, deixeu-me que faci una breu referència, en aquesta època de crisi, doncs a les darreres mesures del nostre govern que passen per augmentar les taxes universitàries entre un 60 i un 100%. Clar, segurament que doncs, hi haurà algú doncs, que això s'ho pot pagar i no li vindrà d'aquí, però a la classe mitja i baixa això no ens ho podem pagar. Ara que realment la universitat semblava doncs, que era d'accés lliure, que tothom hi podia arribar i que tothom hi podia ser, doncs avui això se'ns va complicant. Tampoc no parlem de les últimes mesures doncs, en el món de la sanitat adoptades, doncs, que també a tots ens afecten i ens afectaran molt més. Bé, està clar que alguns ho podran pagar un dia abans, no? Però no, aquest per a ells no deu ser un problema, els és igual. Si no hi ha, escolti, vagi a la caixa o vagi, no sé, perdona, per signar la caixa, qualsevol banc. Només cal que anigueu al caixer i la poseu allà, fiqueu un número secret, ja teniu un préstec com sigui. A partir d'aquí, jo dubto moltíssim dels que la majoria de la gent del carrer siguin els causants. Tots hi hem contribuït, tots hem fet alguna cosa més que el temps. I el temps en si mateix, doncs, de la història, doncs posi cadascú al seu lloc. Jo només volia arribar aquí fent aquest breu comentari. És trist que haguem d'acabar doncs, parlant de la crisi, però ens marca el tempo i també els moments. No? Gràcies a tots per la vostra assistència, sobretot els que viniu doncs, del Guaire, els que sou de fora, de la família, tots els que contribuïm amb el nostre petit granet de sorra a fer que aquest acte sigui possible, els que ens van precedir, els que hi som ara, els que vindran després, com diuen les persones passem, els actes continuaran, esperem que l'acte que fem avui es pugui repetir molts anys amb tots els actors presents, i si no, doncs que ja ens n'assabentem. També fer un breu referència, doncs aquí tenim unes roses i uns llibres, doncs sabeu que demà són els protagonistes, la rosa, el llibre, són els protagonistes del dia de Sant Jordi, doncs convidar-vos a tots plegats a que participeu i a que viviu aquest, no marxeu i sense recollir la vostra rosa, que això és típic de fa molts anys, per tant, doncs, més encara avui, que és el 22 de maig 23. Doncs gràcies a tots i això, agraïu-vos la vostra assistència. Aquest acte escoltant el vals de Cava Zuleski interpretat per la Judit Alqueza, la Gemma Arroyo, la Gemma Lidio, el Pau Llobet, l'Alicia Llaràs i la Raquel La Torre. Intercalar la bona lectura amb la bona música, acompanyada sempre d'una bona rosa. Enguany tenim una cosa més especial encara. Els nostres amics de Fotogrup, una associació creada no fa massa temps aquí al poble, ens obsequien amb una divulgació de les seves fotografies que després d'aquest acte tots podrem gaudir. Moltes gràcies per tot i un bon Sant Jordi, quan vulgueu.
Bé, fins aquí. Gràcies a tots els músics que ens han acompanyat. Gràcies a tots. Molt bona tarda.